Amb el lema "Volem preus justos al camp i a la ciutat", Unió de Pagesos porta mesos denunciant els abusos de les grans distribuïdores en els preus dels productes agroalimentaris. El sindicat creu que la situació actual és insostenible pels agricultors. La gran indústria i la distribució paga pels seus productes preus molt més baixos que, a més, no repercuteixen de la mateixa manera en el consumidor final. En un context de crisi econòmica que afecta a tots, els pagesos reclamen a l'administració una legislació de comerç agroalimentari que garanteixi la transparència del mercat i uns preus justos dels productes agroalimentaris per a la pagesia. Nosaltres quan diem que volem que l'administració actuï, no li estem demanant que actuï sobre el mercat protegint preus o pactant preus mínims, perquè això és il·legal i és impossible. Però sí fer allò que, per exemple, el govern Sarkozy ha fet, que ha estat portar 5 distribuïdores, grans distribuïdores franceses al Tribunal de Comerç francès, per ús precisament d'aquest predomini en el mercat. I nosaltres el que demanem és que hi hagi una llei de comerç agroalimentari a Catalunya que faci que, en certa manera, transparent els marges comercials i no se n'abusi d'aquesta manera. Alguns exemples de la situació denunciada per Unió de Pagesos el trobem en el cas de les taronges. El pagès rep 25 cèntims per quilo, quan el preu per cobrir costos seria del doble. La concentració de la distribució minorista dels béns de consum en grans superfícies és un dels factors que agreuja aquesta situació abusiva, actuant com a barreres d'accés al mercat i possibilitant que, a la pràctica, els propietaris de la gran distribució controlin el mercat i imposin preus a la seva conveniència.